Bé, ara el que us volem presentar és una experiència de l'escola una mica diferent de les que hem vist fins ara, i és aquesta de grups de millora i d'intercanvi de coneixement que hem fet a l'escola, perquè és un tema que pensem que, com hem vist en les anteriors ponències, és important, que cada vegada anem més cap aquí, i per tant a l'escola pensem que abans de donar idees o de tirar endavant en aquesta línia, el primer que hem de fer és provar-ho a dins, a veure si funciona, i després tenir l'experiència suficient per poder-ho exportar. Hem vist en les ponències anteriors que la formació cada vegada més va cap a altres bandes, no solament amb la banda, diguem, tradicional de fins ara, de fer cursos, com molt bé deia la Charo, la nostra companya d'Astúries, sinó que la gent està aprenent a aprendre d'una altra manera. Fora de la feina, sabem que tots nosaltres, doncs, se'ns ha obert el gran món d'internet, i tots nosaltres fora de la feina ara estem aprenent per altres vies de les que no són les tradicionals, i estem aprenent coses que potser, doncs, hem descobert fa poc, o que gràcies a internet se'ns obren nous mons, i podem aprendre moltes coses d'aquests mons i fins i tot convertir-nos en experts. Tot aquest potencial pensem que també s'ha de traslladar a la formació professional, a la formació continuada dins el lloc de treball. I una de les millors maneres, doncs, és aquesta, a través de grups de millora i d'intercanvi. Les administracions, igual que qualsevol organització, cada vegada comencen ara tot just, potser les organitzacions privades o externes han anat més de pressa, però les administracions comencen ara a descobrir que una de les coses més importants que tenen és el capital humà. És a dir, tots sabem que depèn de qui hi hagi al capdavant d'un servei o de qualsevol organisme, l'empenta o els coneixements d'aquella persona, com més alt són, millor funciona. Per tant, és evident que l'actiu més important que tenim les organitzacions és el capital humà. I aquest capital humà no solament és important per allò que les persones fan servir en el seu lloc de treball, sinó per tot el background de coneixements que tenen, que també en un moment determinat poden ser útils a l'organització. I per tant és important que les organitzacions comencin a buscar maneres de gestionar aquest coneixement explícit i implícit de les persones que tenen. I les unitats de formació hem d'estar atents a això, i hem de començar a pensar que això també és una manera d'aprendre i de compartir coneixement i de compartir aprenentatge, i per tant hem d'estar una mica al cas d'aquestes coses. Hi ha molts sistemes de participació en una organització, però el que és evident és que aquests sistemes de participació, aquests sistemes que les organitzacions han de posar al servei dels treballadors perquè extreguin tot el coneixement que porten dins, fomenten la motivació del personal. Això és evident, vull dir, una persona que se la converteix en experta en algun tema, això fa que aquella persona, doncs, estigui realment motivada, i com més se li valora el coneixement que té, més ganes té de compartir més coneixement. També faciliten la implicació d'aquella persona amb l'organització. Quan a una persona se la valora per allò que sap, fins ara potser es podia pensar que la gent treballa per diners, i evidentment treballem per diners, però moltes vegades el reconeixement a la teva persona i als teus coneixements passen moltes vegades per damunt dels diners, perquè jo estic segura que molta de la gent que esteu en aquesta sala treballeu molt més que no pas pel que cobreu, no? Segurament, perquè no són els diners només, és també la satisfacció de saber-se reconegut i de saber que fas una bona feina, com abans deia la Soko Sua. A més, augmenten l'orientació als objectius. Una persona implicada en l'organització s'implica també en la consecució dels objectius de l'organització, i no solament això, sinó que planteja nous objectius que poden portar l'organització a avançar, i després generen millores concretes. Moltes vegades aquestes millores poden ser puntuals, petites, però totes les petites millores sumades fan que l'organització avanci. Els grups de millora, o aquests grups de treball que podem constituir de molt diverses maneres, poden treballar en moltes coses. Això que dèiem, a vegades sembla que plantejar-nos de fer un grup de millores és com l'avaluació de la transferència, no? Una cosa molt grossa i no sabem per on començar. Però, per exemple, un grup de treball pot començar recollint dades i analitzant aquestes dades de qualsevol qüestió que tinguem entre mans.
podem fer benchmarking, és a dir, podem veure altres organitzacions paral·leles o similars a la nostra com fan allò que nosaltres volem tirar endavant. Poden, amb tota aquesta informació, plantejar propostes de millora. Les propostes de millora d'aquelles que diem sempre, no?, que has de proposar-ne 10 perquè potser n'hi hagi una que funcioni. Però això fa que la gent pensi, doni voltes a la qüestió i segurament en conjunt trobi una solució. I després el que és molt important, avaluar el resultat d'aquest treball, no?, saber quin resultat dona i tenir uns indicadors de tot aquest treball que es fa per poder després reconèixer tota aquesta feina. De grups de millora n'hi ha de molts tipus. Si mirem la literatura, bàsicament es concentren en dos grups, no? Grups de millora estables, que també en diuen cercles de qualitat, o bé grups de treball puntuals. Tenim una feina, anem a tirar-la endavant i quan s'acaba la feina s'acaba el grup de treball. En qualsevol cas, qualsevol d'aquests grups, la idea és impregnar-se d'aquesta filosofia del bottom-up. És a dir, no hem d'esperar que els directius ens diguin cap on hem d'anar, sinó que nosaltres també podem proposar des de baix línies d'actuació, projectes, no sé, àmbits de millora, des de baix cap a dalt. Segurament, si això està ben estructurat i ben plantejat, els nostres directius segurament seguiran. I ara us presento molt breument, bueno, us presentarem amb la meva companya, la Cristina, tres projectes que hem engegat a l'escola una mica per seguir aquesta línia, aquesta filosofia del bottom-up i de treball en grup. El primer és el que hem anomenat GrimTIC interiorment, que és un grup d'impuls TIC dins l'escola. Aquest podríem dir que és un grup estable, perquè es va crear en un moment en què la direcció de l'escola va pensar que calia impulsar l'ús de les TIC dins de l'escola mateix i de diversos usos de les TIC. I aleshores va constituir un grup transversal, una mica també enmig amb voluntaris, no? Es va preguntar, aviam, a qui li interessaria formar part d'aquest grup? I va sortir gent de tots els serveis de la casa, més o menys repartits, amb la qual cosa és un grup interdisciplinari. Hi ha gent que sap molt de tecnologies i gent que no, potser no en sap tant, però té moltes ganes de saber-ne i que vol aportar coses al grup. Per tant, aquest grup es va centrar bàsicament en dos àmbits d'actuació. El primer, amb les comunicacions i difusions de l'escola, és a dir, l'escola de portes en fora. I aquí, on van treballar més, va ser perquè va coincidir la constitució d'aquest grup amb tots els actes del centenari de l'escola. I aquest grup, pel centenari, realment va fer una gran feina, va treballar molt, perquè van ser doncs, els que van treballar doncs, el logotip i tota la difusió externa que es va fer d'això. Però, a més, estan treballant també intensament en la pàgina web de l'escola. Per exemple, estem preparant un repositori de materials en obert de l'escola, etc. O sigui, tot el que representa difusió. Igual també estem treballant un projecte de vídeos, vam obrir un canal de YouTube i tot això és feina que ha fet aquest grup d'impuls a les tecnologies. I a banda hi ha tot un altre àmbit d'actuació també, que és el de comunicació interna a l'escola i gestió del coneixement. I aquí us podria dir que a banda doncs, de treballar a la intranet i d'aquest repositori d'eines TIC intern per a l'ús dels treballadors, una altra feina que també es proposa aquest grup i que penso que és interessant és localitzar dins de l'escola les persones claus en determinats temes. És a dir, allò que dèiem abans, no? No solament el que funcionem en el dia a dia, sinó les persones tenim un banc de coneixements important que en algun moment podem posar al servei de l'organització. I aquest grup el que fa és una mica detectar els coneixements que tenim les persones de l'escola que podem posar a disposició de l'organització. Això penso que també és una bona cosa. I es van reunint doncs, dos cops al mes aproximadament, també hi ha temporades que es reuneixen més, temporades que reuneixen menys, però vaja, en general és un grup de millora que pensem que està funcionant prou bé i que és permanent. I per altra banda tenim, per exemple, aquest exemple que és un grup de treball que vam constituir per redactar un document que ara ja coneixeu pràcticament tots, que és un document sobre pautes i recomanacions de qualitat de la formació. Aquí es va constituir un grup de treball que diguem que va ser el conductor, que també era transversal, és a dir, hi havia representades persones de totes les unitats de formació de l'escola
i vam posar-nos a redactar aquest document de pautes. Però aquí també el que destacaria és que el que es va fer és que es va obrir un espai a internet on tots els tècnics de l'escola podien accedir-hi i proposar canvis o millores o modificacions en el document. Per tant, si bé hi havia un grup que era el que portava tota la redacció del document, tots els tècnics de l'escola hi van poder col·laborar. Per tant, realment va ser un treball en equip important. Redactat aquest document, el grup s'ha dissolt. Per tant, aquí, ara sobre la possibilitat, jo crec que tots els que van participar en aquest grup ens han quedat ganes de tornar-hi, perquè es va fer una feina puntual, aquesta feina es va tancar, amb, jo crec que amb un resultat bastant acceptable, i per tant doncs ens venen ganes de continuar col·laborant amb altres grups. I ara la Cristina Marí, us explicarà un altre dels projectes que hem fet a l'escola també amb treball col·laboratiu. Hola, bon dia. Bueno, jo us explicaré una mica un projecte que ha sigut l'elaboració d'un manual d'acollida per als alts càrrecs de nou nomenament a la Generalitat i que podríem dir que s'ha fet amb un grup de treball muntat ad hoc en funció de les necessitats, on s'han anat incorporant diferent personal de l'escola en funció de les necessitats de cada moment de l'elaboració d'aquest manual. El principal a destacar és que ha estat un projecte que tenia l'impuls des de la direcció de l'escola. De fet, era una idea que ja tenia la directora de l'escola des de l'anterior legislatura, que en el seu moment no es va poder dur a terme, però quan es van convocar les noves eleccions ja es va tenir en ment que es volia fer aquest manual i realment ha sigut un projecte que s'ha fet amb un timing bastant ajustat perquè es va començar la idea l'octubre-novembre i havia d'estar preparat quan hi haguessin els nous nomenaments dels nous alts càrrecs. Llavors, el principal objectiu d'aquest projecte era donar, diguéssim, resposta o donar la informació que puguin necessitar aquests nous alts càrrecs que venen d'una organització del món privat o de fora de l'àmbit de la Generalitat, aquella informació que necessiten respecte a les especificitats de l'administració de la Generalitat. Llavors, el primer va ser pensar quins continguts havien d'incloure en aquest manual i la idea era la informació mínima però que sigui complementada. Llavors, es va decidir quines són es va dividir en 8 capítols, quines són aquelles, diguéssim, temàtiques més específiques de la Generalitat i per cadascuna d'aquestes el contingut, el manual en si, el que conté són breus explicacions molt concises i molt bàsiques i una sèrie d'enllaços a diferents webs o dins del mateix manual capítols més extensos en què et permet, diguéssim, ampliar aquesta informació. Però com a mínim la primera toma de contacte pugui ser molt bàsica i d'una lectura relativament ràpida, donat que ja sabem com tenen les agendes de temps els alts càrrecs. I el que sí que m'agradaria destacar és que tota l'elaboració del manual, des de tots els continguts, des de després la creació, veurem com quin format li vam acabar donant, l'hem fet amb personal propi de l'escola, sense cap contractació externa, sinó amb dedicació del personal de l'escola. Llavors, un cop ja teníem els continguts, la idea era quina forma li donaven. No? Una mica que fos, la idea era això, que fos fàcilment accessible, però d'alguna manera que no estigués a l'abast de tothom, sinó que els alts càrrecs, com al revés, pensessin aquest és un producte que s'ha fet pensant en les meves necessitats, en les meves necessitats que tinc jo com a alt càrrec recentment nomenat. També que fos, diguéssim, una mica independent de la tecnologia, que independentment de si tenia el seu portàtil a casa, l'ordinador de la feina, un Mac, el dispositiu que tingués, que pogués accedir a tots els materials si no tinguessin problemes de versions. De fet, vam començar preparant els materials una mica casolanament en PowerPoint i quan intentàvem, diguéssim, traspassar-los ens vam adonar que en funció de la versió que tenies, si no tenies el PowerPoint instal·lat, totes aquestes problemàtiques que vam anar resolent una mica amb la gent de la casa, els coneixements que tenia un, els coneixements que tenia un altre, i finalment vam acabar creant un producte amb un format PDF, que és un format, diguéssim, tecnològicament bastant neutre i que es pot llegir des de qualsevol dispositiu. També la idea una mica era que, com us he dit, que l'alt càrrec, quan rebés aquest producte, pensés que és un producte que es donés compte que era un producte que havia estat pensat i desenvolupat per ell, per un alt càrrec, no un manual més de el que és l'administració pública, com poden trobar a qualsevol lloc. I també volíem aprofitar una mica aquest producte per crear una mica marca escola, no? Donar a conèixer els alts càrrecs, què és l'escola, què fem a l'escola, quins altres recursos li podem posar al seu abast des de l'escola. I una mica el producte que finalment van decidir és una targeta, no sé si teniu una mica les targetes USB, una targeta que pot ser com una targeta, diguéssim, personal, que pots portar tot arreu, és molt pràctica de portar, la pots portar a la cartera i bàsicament és com qualsevol altra USB, memòria USB. Llavors és un format que ens va permetre personalitzar-ho, té imatge escola, és la foto de la façana de l'escola, amb el nostre logo, amb l'adreça de la nostra web, i realment és un producte, diguéssim, que ha agradat molt.
i el contingut de dins no només té pròpiament el manual, que diríem, és el que podem accedir directament a tot el que seria el manual complet, sinó també vam pensar que era per facilitar l'accés. A més, també teníem l'accés directe a cadascun dels capítols en funció de les temàtiques pròpies, doncs, temes específics de contractació pública, temes de pressupost, temes d'organització dels recursos humans dins de l'administració. Cadascun d'aquests temes s'hi pot accedir directament a través del menú aquest que tenim a baix. I a més, també vam acabar complementant una mica per acabar donar tota aquesta imatge a escola i donar a conèixer als seus càrrecs tots els diferents recursos que tenim a l'escola al seu abast. Vam incloure també un accés directe al que és el programa de totes les activitats formatives adreçades específicament als alts càrrecs que es fa des de l'escola. Vam posar també els accessos als diferents recursos en línia que tenim des de l'escola, tant els que són específicament per directius com l'espai de la direcció pública, el boletí Escola Innovació, també diguéssim el repositori de gravacions en vídeo de totes les jornades que s'han fet a l'escola i, lògicament, l'accés al web de la nostra escola. I una mica, diguéssim, a primera mà, a més col·locar, diguéssim, l'USB al dispositiu al que estiguis, doncs puguis tenir fàcil d'accés a tots aquests continguts. El que m'agradaria destacar un cop més és que tot això s'ha fet una mica gràcies a la bona disposició i la implicació de la gent de l'escola, perquè realment amb els recursos que des que disponíem, les eines, eren una mica casolanes, no? Doncs ja et dic, que si el PowerPoint, després ho hem passat a PDF, no teníem una eina de maquetació professional per fer un manual, diguéssim, de qualitat professional. A l'hora de fer, vam afegir també una presentació de la directora donant la benvinguda a aquests alts càrrecs a la Generalitat i explicant una mica quins eren els continguts del manual. També la gravació d'aquest vídeo era amb unes petites càmeres com les que podem tenir tots a casa, d'aquestes vídeo handicam petitetes. Tampoc a l'escola teníem a ningú professional ni que sàpigui realment com fer gravacions de vídeo d'entrevistes. I a l'hora d'editar els vídeos també vam buscar una eina que era gratuïta, que venia amb el Windows Movie Maker, que tampoc sabíem fer funcionar, ens vam barallar una mica per veure com funcionar. I us m'agradaria destacar realment aquest projecte ha sortit endavant i considerem que el resultat que hem tingut és força bo gràcies a la implicació de l'escola. Des de l'última persona que ha participat en petites coses com des de la mateixa direcció de l'escola i la pròpia directora que va ser qui va impulsar aquest projecte. I una mica com a exemple de l'esforç i la dedicació de tots, veiem aquí el que ens va costar una mica gravar el vídeo de presentació. És un vídeo de presentació, el vídeo en si deu ser uns 5 minuts, i ara us presentaré una mica perquè veiem les diferents tomes i els diferents esforços que vam tenir que fer per aconseguir el resultat final. Que si vols respirar entre tall i tall, després això ho tallem i enganxem, i per això no hi ha problema. Vale. 3, 2, 1, endavant. Ja. Endavant. Com a directora de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, els dono la benvinguda a l'administració de la Generalitat i ho faig presentant el manual d'acollida que s'ha programat pels nous càrrecs de la Generalitat. Trobarem també en aquest manual dels alts càrrecs, no hi està immediat, és que totes les organitzacions públiques estan configurades per professionals i que aquests professionals se'ls ha de poder Moltes gràcies i espero que aquest document us sigui d'utilitat. M'ho he inventat. Desitjo que s'obri una etapa personal plena d'encerts al servei de l'administració. Molt bé, no, ara? Sí, molt bé. Bueno,
això era una petita mostra de, amb la gravació només de la presentació del manual. Tota l'elaboració del manual doncs, ha sigut això, una sèrie d'entrebancs que gràcies a la dedicació de la gent de l'escola doncs, hem anat superant i considerem que al final hem tingut un producte bastant bo. I com a qualsevol acció, doncs, el que hem de fer és una mica un seguiment, analitzar si realment els objectius que ens plantejava inicialment s'han complert o no. En aquest cas, a nivell diguéssim del que és el seguiment purament numèric, tampoc no tenia en compte que costa diguéssim rebre el feedback dels alts càrrecs. El que també és important és aquells feedbacks una mica de passadís, no? Informals. Nosaltres inicialment, per exemple, vam presentar aquesta targeta amb els continguts del manual a la vicepresidenta i en quan el va veure i se va una mica, en seguida ens va demanar que de 30 unitats d'aquestes perquè s'havien de lliurar tant els consellers com els secretaris generals, el qual realment ens indica que és un producte que li va semblar força interessant. També nosaltres inicialment vam pensar que aquesta targeta, que ho sabíem, els manuals, les enviàvem directament a través d'una carta personalitzada a tots aquells nous alts càrrecs que eren de nou nomenament i de nova incorporació a la Generalitat. Aquells diguéssim que venien ja un bagatge a Generalitat, en principi inicialment no se'ls lliurava proactivament per part nostra, però sí que els donàvem l'opció de sol·licitar-nos-lo. I realment n'hem rebut unes quantes de sol·licituds. És a dir, realment troben que és una eina útil, tot i que ja tinguis coneixement de com funciona la Generalitat, doncs és una eina que els pot resultar útil i pràctica de tenir-la en el seu dia a dia. També el vam lliurar als responsables de formació de cada departament perquè tinguessin, bueno, a part de coneixement que aquesta era una acció formativa que s'estava duent a terme des de l'escola adreçada als càrrecs, i també el feedback informal que hem rebut dels responsables de formació també ha sigut molt positiu. I una mica, doncs, bueno, això, per part meva, ja està. Si teniu alguna cosa. Jo només com a resum per tancar, doncs us diré que aquests tres exemples que us hem posat de treball en equip, el que ha fet doncs, és el que us comentava abans, que la gent de l'escola, doncs segurament, ara parleu amb qui parleu, tothom us dirà, home, és que vaig de bòlit. És que, esclar, és que estem implicats en molts projectes, però que ho fem amb il·lusió perquè hem descobert doncs, que això, que el treball en equip doncs, comporta moltes satisfaccions perquè ens ajuda a fer coses que potser nosaltres sols individualment no podríem fer-ho, o servei per servei no podríem fer, però que unint-nos tots els serveis de la casa doncs, surten productes que poden ser importants, cobren noves vies i que poden fer, doncs, i de fet estan fent, que la gent de l'escola no solament tingui ganes de participar en nous projectes, sinó ganes de formar-se per aprendre a fer més coses. I això, doncs, si ho podem anar traslladant també a la formació i anar proposant doncs, nous sistemes de compartir i d'aprendre i de gestionar tot aquest coneixement, doncs, també pot ser important i interessant per a qualsevol organització. Moltes gràcies.